explicant. Els pares es van separar quan jo tenia 4 anys i a partir d'aquell moment tot va canviar. La meva relació amb ells va passar a ser complexa i amb moltes discussions. A més, a l'escola em feien bullying perquè preferia jugar a altres coses encara que la resta de nens juguessin a futbol. Més endavant vaig canviar-me d'escola i llavors em feien bullying perquè jo parlava català i la resta parlava en castellà. A quart d'ESO vaig conèixer uns quants companys de classe i em vaig unir a ells començant a fumar porros gairebé cada dia. Quan vaig arribar al batxillerat, el bullying es va fer més fort i em van expulsar una setmana per enfrontar-me al meu assetjador principal. Aquell curs el vaig repetir i al nou curs em van tornar a fer bullying. Poc després, a partir de fumar un porro, vaig tenir la primera crisi, que va desaparèixer en passar l'efecte del porro. Però a partir de llavors vaig començar a tenir por de tornar a tenir una altra crisi, desenvolupant hipocondria i atacs d'ansietat sovint. Finalment, vaig tenir el primer brot psicòtic al cap d'uns mesos sense haver consumit porros, ja que a partir de la impressió de la primera crisi els vaig deixar per sempre. Em van diagnosticar esquizofrènia, mutant el diagnòstic més endavant a trastorn esquizoafectiu. El metge va ser clar: tens una malaltia greu, incurable i crònica. No em vaig agafar gens bé aquestes paraules i vaig estar un any sense sortir de casa i deprimit. A partir de llavors vaig començar a acceptar que havia emmalaltit, però veia que podia curar-me i durant 17 anys vaig provar 1001 tècniques amb l'objectiu de deixar la medicació. Vaig provar ortomolecular, reiki, bioenergètica, biodansa, naturopatia, ioga, tarot, teràpia sofrològica, teràpia junguiana, constel·lacions familiars, homeopatia, hipnosi, gemoteràpia, reflexologia, sempre tenint la mirada posada en el moviment antipsiquiàtric del que formava part i que posava en dubte que existissin malalties mentals o donava fortes esperances de deixar la medicació. Però cada vegada que intentava deixar la medicació tornava a tenir una altra crisi. No totes les teràpies em van anar malament, ja que vaig aconseguir fer molt treball interior, conèixer-me a mi mateix i ser més conscient de tot, però cap aconseguir el meu objectiu de deixar la medicació. Vaig tenir fins a 10 crisis, moltes d'elles a partir de deixar la medicació, provocant molt patiment a mi mateix i també al meu voltant. Per posar alguns exemples, en aquestes crisis he lluitat contra el diable, he estat entre àngels del cel i he vist l'ull de Déu. He estat el salvador de tot l'univers, he canviat entre dimensions i he passat per forats de cub. He cremat el planeta Màrsid, he parlat per telepatia amb la meva ànima bessona. He vist la llum de la fi de la vida, he parlat amb Buda, amb Sòcrates i amb Aristòtil. He estat a tots els nivells de l'infern i també he caminat per sobre seu. Sé que he experimentat coses que són certament molt difícils de creure, però la meva ment em controlava i em feia passar per aventures a vegades agradables i a vegades desagradables, convertint-me a mi mateix en un espectador de mi. Finalment vaig tocar fons en el moment que vaig conviure amb un company de pis amb el mateix trastorn que jo, que també volia deixar la medicació. Em vaig adonar de com era difícil conviure amb una persona sense medicació i la impossibilitat de fer-li entendre que havia de tornar a prendre la medicació. En aquell moment, finalment vaig entendre que la meva malaltia era incurable i aquesta acceptació total de la meva malaltia m'ha permès fer un pas endavant, deixant enrere l'antipsiquiatria, reconeixent-la com una forma de negacionisme, abraçant els avanços científics i tractaments formals. A partir de la meva nova màxima, si no ho pots fer, fes-ho d'una altra manera, ara el meu objectiu ja no és deixar la medicació, sinó la màxima plenitud que em permeti el meu trastorn. Aquest canvi de paradigma m'ha permès posar la meva atenció al camí de la plenitud, escrivint un llibre titulat De la locura a la plenitud, on parlo de la meva recuperació, i actualment em trobo escrivint un segon llibre en el que filosofo sobre la plenitud. A més, col·laboro setmanalment en una ràdio local on tinc una secció dedicada als pensaments, donant la volta al problema que sempre he tingut de pensar massa. Per altra banda, he acceptat les meves limitacions portant-me a cobrar una pensió que m'ofereix la possibilitat de tenir una vida còmoda en comptes de forçar-me a tenir una feina, cosa que em portava a moments on no aguantava l'estrès i desencadenava el deixar la medicació. La pensió em fa sentir molt afortunat, al disposar de tot el temps del món per dedicar-me al que m'agradi independentment de que no sigui rentable, pel que em planteja un futur de plenitud viatjant per tot el món, la filantropia en forma de voluntariat, estudiar idiomes o una carrera, practicar esports d'aventura, fer conferències com aquesta o escriure els meus llibres tranquil·lament.